Collons, tu! Cada vegada que agafo un avió el mateix. Inspecció! Sort que avui veig presentable. Què fas, Xavi? Per què et quedes així? És que, com que sóc un personatge nou, m'han de fer allò de presentar-me. Nom, Xavier Sala Martín, àlies l'Americanes. Càrrec, directiu. Diuen que serà el substitut de la Porta, però potser no. Però ho diuen. Ell ho nega. Ja veurem. Bé, tornem al gag. Escolta, gent, ja saps que això és un vol d'Spanair? I com que és un vol d'Spanair, és l'aerolínia que dirigeix Ferran Soriano. Ni l'anomenis! Que m'agafa sorianosis per tot el cos. Nena! Què tenim per menjar? No, aquí té la carta. Això no hi ha qui s'ho empassi. Vull parlar amb el teu superior. Que t'has canviat d'americana? No, per què ho dius? Cap problema. Nom, Ferran Soriano. Càrrec, president d'Spanair. Però potser també es presenta a les eleccions. Diuen. ¡Hombre! Si és el Fernandito Soriano! Què fas tan guapo? Que vas a fer la primera comunió? Sóc el president d'Spanair i els presidents fem el que ens rota. Això m'ho vas ensenyar tu? No, aquesta feina se't deu donar molt bé, perquè com que del Barça em va sortir volant... Bueno, què? Arrenquem o no arrenquem? Abans em permeten els seus passatges? A vostè li toca al costat de la finestra. Ui, sí. Que t'has tornat a canviar? No, és el mateix perfum de sempre. Bueno, deixa'm passar al meu lloc, va. Perdoni, em sembla que no m'ha entès. No, sí, té collons la cosa, eh? El Sala Martín se m'està fotent tot el menú. No, es fotrà com un bacó, home. No, les patates no, l'hamburguesa no. Soriano, ets un traïdor! Madridista! Bodi! Soriano, Quiro, Bodi! Adiós!